Comencem un nou programa, gent de casa. Avui parlarem del campionat de dansa urbana que tindrà lloc a la ciutat de Vic aquest 8 de juny. Per parlar de tot això ens acompanya en Toni López. Ell és el responsable del Vic Dance Contest. Benvingut. Bona tarda. I també ens acompanya en Gerard Villar, que forma part d'aquesta organització. Benvingut. Toni, una segona edició amb ja 60 inscrits. Sí, bueno, tenim a 60 grups que es van inscrivint a poc a poc i esperem superar una mica el rècord, per dir-ho d'aquesta manera, de l'any passat, que vam tenir uns 75 grups. Es calcula que aproximadament mou 4.000 persones. Sí, aviam, és un event petit, de moment, petit, però a l'hora bastant gran. O sigui, estem movent molts grups, que això ajuda molt a que mogui altra gent que vingui a veure el campionat. No només són participants, sinó que públic, pares que acompanyen, escoles que volen veure què s'està fent a, aquí a Vic, no? Sí. I, i mostrar una mica doncs, les coreografies d'arreu de, de, Catalunya, per dir per dir-ho així. Aquest campionat serà el 8 de juny a on? Es fa el 8 de juny a Vic, al Castell d'Emplanes, al Pavelló sí. Castell d'Emplanes. I, bueno, ens esperem a tots ja, per començar. I això comença a les 10 del matí sí. i serà horari seguit, o sigui, no farem cap pausa, hi haurà diferents categories, això sí, que es farà descans entre elles, però amb molt poquet descans, sí. i es farà tot seguit. Gerard, quines novetats ja han preparades per aquesta segona edició? Aquest any hem afegit les categories de Kids, la de Premium i la Mega Crew. La de Megacryu. Premium és una categoria que està basada en a partir de 30 anys, que ballarins no professionals, i la de Mega Crew, components a partir de 20, 20 nombres. És un elixir d'aquest any, perquè bueno, volíem potenciar i fer un, un campionat una mica d'innovació. Quin estil de ball podrem veure? Uh, com ha dit en Toni, segurament seran uh, danses urbanes i bueno, basades en, en una mica en músiques del carrer i diferents estils. Toni, quants grups a la comarca d'Osona hi ha? Bueno, ara de moment n'hi han poquets, n'hi ha poquets. Els nostres no poden participar perquè tampoc volem que hi hagi favoritismes, després n'hi ha un del Dance Studio, d'una escola d'aquí Vic, i l'any passat n'hi havia un parell més, el que passa que aquest any no hi són, no sabem quins són els motius, no sé si participen en altres, creiem que no, i res, aquí a la comarca encara ens falta potenciar una mica aquest aspecte. I la major part dels altres concursants d'on provenen? Bueno, l'any passat vam tenir una afluència que vam estar molt contents perquè va venir gent de tot Catalunya, mm. d'arreu de Catalunya, o sigui, des de Girona fins al Vendrell, Barcelona, o sigui, de tot arreu, uh, com he dit abans vam tenir 75 grups participants, uh, molt públic i ja i et dic, esperem, ens agradaria fer-ne nous més internacionals, sí. no? que vingués gent d'arreu d'Espanya, de, d'Europa, d'on fos, però bueno, poc a poc. Fins quan estan obertes les places per apuntar-se? Les places fins al 30 de maig sempre queda algun que va a hora que ens demana si pot entrar encara que faltin dos dies, aviam, algun favor podem fer, sí. no passa res. I Gerard, eh, qui s'hi pot apuntar en aquest concurs? Bueno, es pot apuntar als diferents grups de, de totes les escoles sí. de Catalunya. Com ha dit ell, Antoni, intentem que les escoles on ell, ell participa com a sí. professor que no s'hi apuntin, per que hi hagi favoritismes i aquestes males llengües que a vegades parlen i i res, eh, l'adreça és bigdancecontest@gmail.com i allà pues tenim tota la informació, també tenim una pàgina al Facebook on allà podeu seguir tot el vídeo promocional, a inscripcions, a sí. eh, autorització i bueno, tot el que comporta full d'inscripció. Aquest any he creat una associació. Sí, hem creat una associació esportiva. Els membres són Toni i jo. Eh, també com a col·laboradors, Judit, eh, Vidal, Assunta Parés i Cristina Godellol. I bé, ens encarreguem una mica nosaltres de l'organització, eh, com pot ser ajudes de tendes, de sponsors per tal que sigui més amable el pressupost. I també col·laborar, utilitzarem diferents espais en col·laboració a tendes de tendes d'Aquí per promocionar-les sí. a elles i a nosaltres com pot ser eh, tendes de roba, eh, eh, de menjar, d'artesania i també farem una zona a fora segurament una mica d'activitats dinàmiques pels més petits ja que és un campionat que és de bastantes sí. hores i perquè siguin, sigui una mica més dinàmic i més divertit. Com s'està portant a terme la promoció? bueno, la promoció... Estem fent molta força amb la promoció perquè volem que part de gent d'arreu de, de Catalunya sí. vingui gent de Vic, perquè també volem moure la gent de Vic que vegi el que es fa i que s'animin a crear grups i que l'any que ve doncs, siguem més els que estem aquí ficats en, en aquest merder. No? La promoció l'estem fent, com ha dit en Gerard, via Facebook. Hem creat sí. una pàgina del Facebook, Vic Dance Contest, la trobareu fàcilment. I a part d'això, doncs, via mail, internet bastant, l'estem fent servir sí. molt. Hem fet publicitat cartells, flyers, estem fent una mica de tot i, bueno, i esperem que el boca a boca ajudi Exacte. una mica. Exacte, boca a boca és la base de tot, sí. com tots sabem, i com que ell sempre ha treballat per Barcelona i sí. allà es mou molt aquest tipus de dansa, doncs intentar que hi hagi la màxima col·laboració a tothom i que vingui molta gent. L'any passat hi havia un jurat molt internacional, aquest any, i torna a ser-hi. Seguim, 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 i una mica més. Una mica més. L'any passat teníem dos membres internacionals, i un de, de català, Sergi Ordunya, que havia estat guanyador de fama en sí. un altre moment i això. I aquest any hem apostat per fer tots el jurat internacional. O sigui, hem agafat uh, Fridó Miné, que és un, un noi de Londres, sí. després uh, David Hernández, encara que el seu nom no sigui gaire, és d'Alemanya, ¿vale? sí. <laughs> i un italià que es diu Emmanuel Batista. Tots són referents una mica en el món de la dansa. ¿vale? Sí. Han estat en companyies, n'hi ha un que té una una agència de ballarins, i fa programes de televisió, l'Emmanuel, per exemple, ha concursat amb el Hip Hop Las Vegas, que és el, és el màxim sí. exponent del Hip Hop en aquest moment, i quedant en molt bones posicions, o sigui, estem buscant un jurat reconegut, però part imparcial alhora. Per això intentem que sigui internacional, perquè no hi hagi el típic, no?, amiguismes i aquestes sí. coses que diguin aquest ha guanyat perquè coneix amb aquest. Doncs pues volem evitar una mica això. Cada jurat s'encarrega de valorar una cosa concreta, no? Sí. Cada ajudat té una feina, sí. en aquest cas. L'hem hem posat una feina a un. i poden valorar des de, doncs, hi ha vàries facetes de, sí. de la dansa, sí. però també facetes de la interpretació que ells valoraran des de, ara el que us volia dir és això, interpretació, eh, posada en escena, eh, expressió, sí, força... Escrivació de l'espai, música, vestuari tècnica, no oblidem també, o sigui, engloben diversos aspectes per no dir només, vale, a mi m'ha agradat aquest, aquest i aquest, no, o sigui, també és una mica més professional i valorem més tècnicament la música que fan servir, que sigui dins de les sí. danses urbanes també, que també es pot fer servir una mica de música clàssica sí, en sí. algun moment sí, però ja dins de, de tot aquest moviment, diguem, que és la cultura urbana Sí, i finalment, quins premis tindrem? Bueno, els premis, eh, estem apostant fort perquè la gent vingui, eh, seran uns 4.000 euros en premis repartits en diferents categories. El que volem innovar una mica nosaltres també és que... Sí, la categoria de júnior. Sí, la categoria júnior, que és una categoria que, que normalment en altres campionats no, no es dona premi, doncs en aquest campionat sí, donarem un premi a júnior, el primer classificat, després la categoria absoluta, que són ja els més grans, donarem premis en metàl·lic primer, segon i tercer sí. classificat i els premis més grans estan a la categoria professional, professional. que són grups on ballen professionals ja. Sí. Professors d'escola, gent que es dedica a la dansa i també repartirem primer, segon i tercer premi. Sí. I aquests 4.000 euros en premis estan repartits en aquestes tres categories. Hi haurà bastants premis i moltes sorpreses, no? Sí, hi ha novetats, també volem que no sigui un campionat i prou, sinó que volem que sigui una mica una festa de... Sí. Un festival. Exacte. Sí. Volem, volem que hi hagi diversió, per exemple, que hi hagi un speaker que motivi la gent, també intentar donar regals com... fer una mica d'animació eh, perquè la gent s'ho passi bé, com pilotes, sí. eh, animals nens... Molt, molt, molt dinàmic, molt dinàmic. Que no sigui un festival, és de caire professional, sí. però que sigui una mica... Ja que l'edat és de participants de 3 fins a 60 anys, per sí. exemple, perquè tenim la categoria per Premi. O 99. Per 99. 99. Sí. Doncs que sigui per això molt dinàmic i que tothom s'ho passi bé aquell dia. Que tothom Però... ho recordi. Per acabar només ens queda animar totes les acadèmies de la comarca d'Osona i també sí. de tot Catalunya que vinguin sí. en aquest festival, aquest concurs del 8 de juny al Castell d'Emplanes, al pavelló a Vic. Sí, sí. Volem donar les gràcies també a l'ajuntament sí. que sí. aquest any ens ha concedit, l'any passat vam fer el campionat en un espai on no teníem tarima. Sí. I aquest tant ens ha concedit l'escenari i clar això li don gaire més. Una mica més professional. Més no? professional, sí, exacte. És el que estem buscant una mica. I donar les gràcies. Doncs moltes gràcies, Gerard, moltes gràcies, Toni, i ens veiem l'any que ve. Molt bé. Que vagi bé Vinga. aquest concurs. Moltes gràcies. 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 I a tots vosaltres ens veiem al proper programa. Que vagi molt bé.